Avui som al sud de Catalunya i anem a buscar un oli fantàstic, el de la DOP, oli del Baix Ebre Montsià. M'acompanyeu? Vinga, va! Hola, Josep Lluís! Hola, com estem? Què tal, com va tot? Bé, perfecte. Vos sou el president de la DOP Oli del Baix Ebre Montsià. Sí. És molt gran aquesta denominació d'origen protegida? Bueno, a veure, és d'extensió de les dues comarques més al sud de Catalunya, en concret el Baix Ebre i el Montsià. Avui estem al Montsià, a Santa Bàrbara concretament, i bueno, aproximadament tenim una extensió d'unes 21.000 hectàrees, i bueno, treballem les nostres varietats, unes varietats que avui podem dir que són exclusives perquè només estan al sud de Tarragona, o sigui, sud de Catalunya, que és la morruda, la farga i la sevillenca. I la sevillenca. Escolteu, ara he vist que ja no hi ha cap tractor aquí. Sí, no, en aquests moments ja s'ha acabat la recepció de les olives. Avui també hi ha qui diu que ha fet mal temps, ha plogut un poc, però nosaltres encara estem treballant, estem fent l'oli d'aquestes olives, t'han entrat avui durant tot el dia, no? Doncs anem a veure com feu l'oli? Sí. Anem-hi. Anem. Perquè, clar, això és una d'aquestes coses importants. Arriben les olives i ja feu l'oli al moment. Sí, ho fem en seguida, sobretot els AOVs, per tindre o per preservar la màxima qualitat, els fem en seguida, o sigui, al dia s'envoltura tot i la veritat per la tarda ja a última hora ja tenim l'oli produït, ja va als dipòsits i a partir d'aquí els dipòsits i a partir d'aquí ja els dies següents fem filtratges per treure les impureses que pugui tenir i després ja passar a envasar. Si complix les normes o les normes de qualitat que exigeix la DOP Oli Baix Ebre Montsià. Clar, arriben les olives, traieu les fulles, les renteu, les moltureu, la pasta després ha de passar per aquesta màquina que va barrejant i va homogenitzant i llavors cap a... És la batidora. La batedora, no? Sí, bueno, primer el que es fa és la trituració de les olives a través dels molins trituradors, després passa a la batedora, que és la que prepara la pasta, després se passen a les centrífugues horitzontals, que és la primera extracció on surt l'oli turbio. Allò que en diem del primer raig, no? Exacte. I este oli turbio ja passa a la centrífuga vertical, que ja li ha tret i ha separat el que és l'aigua de l'oli. I després passa pel filtre i cap als dipòsits. Molt bé. Passa, sí, molt perfecte. Anava a dir, una cosa tan fàcil i tan ràpida d'explicar, però en canvi que costi tant de fer, el procés. I tant, no és un procés senzill, però que costa un poc. Caram, Josep Lluís, quins dipòsits més eixorits que teniu aquí. Sí, la veritat és que hi ha uns dipòsits molt grans, però que en aquests moments ja no els fem servir, no? Són els dipòsits més antics de la cooperativa, no? I ara toquen aquests? Sí, ara ja toquen el tema inoxidable, no? Són molt més pràctics de netejar, la veritat és que és un material molt net comparat en els dipòsits d'abans, i pràcticament és el que s'utilitza avui, no? I conserven bé la temperatura aquí? Sí, la veritat és que sí. De totes formes, tenim, ara estem a temperatura ambient, però també en èpoques de molt de fred tenim instal·lació, calefacció perquè no perguem, o sigui, perquè l'oli se conservi i que no se geli també, no? Perquè gelar tampoc no és bo, no? Josep Lluís, aquesta màquina és molt important, Sí, la veritat és que és un filtre de plaques i aquí precisament estem filtrant l'oli verge extra DOP. En aquests moments estan filtrant, està treballant ella. Clar, ens ve l'oli d'allà on hem estat ara, diguem-ne, de la part del molí, de la fàbrica, que l'hem agafat i l'hem decantat, i ara aquí, amb aquestes plaques, va passant i es va filtrant. Exacte. Sense perdre aroma, sense perdre gust i tinguin tot el bo que és aquest perfum d'aquest or verge de la terra. Exacte, és l'oli que s'ha fet ja aquest mes d'octubre
i l'estem filtrant perquè el mes de novembre tindrem la fira de l'oli novell i d'això, i el que fem és ja la promoció i la comercialització d'aquest oli. I heu d'emplenar tot això d'aquí? Sí, nosaltres produïm bastant, tenim una capacitat de magatzematge, aquí en concret en este magatzem hi caben 1,5 milions de quilos d'oli. I aquest any s'emplenarà tot això amb aquesta sequera que hi ha hagut? Bueno, aquí al Montsià estem una mica contents, perquè tot i la sequera, al tindre les 3 varietats que tenim aquí en aquesta comarca, hi ha unes varietats, o una varietat en concret, que és la Burrup, que és la que domina, que és la que té una maduració o una producció més tardana, i aquesta és la que al final, en aquests moments, estan els arbres a tope. La morruda i les altres dues que estan dins la DOP oli del Baix Ebre Montsià, quines són? Són la sevillenca o sevillenc i la farga, que és aquest arbre d'oliver que té el distintiu mil·lenari, són arbres molt antics, molt grans. Hi ha molts d'aquesta zona d'aquí d'arbres mil·lenaris, Bueno, n'hi ha, sí. La veritat és que tota aquesta part sud de Tarragona, igual que el nord de Castelló, que els arbres estan aquí. Josep Lluís, sabeu què m'agradaria fer a mi? Agafar una mica d'oli d'aquest acabat de fer i fer-vos unes galetes d'oli d'oliva. Què me'n dieu? Perfecte, no? Sí? Estupendo, sí, quedaria fantàstic això. Anem a buscar l'oli i fem galetes? Perfecte. Vinga, va, anem-hi. Vinga, va, que en Josep Lluís ha anat a buscar unes cosetes i nosaltres farem aquestes galetes d'oli d'oliva verge extra. Primer de tot, agafem la farina i la posem aquí, en un bol o una cassola. Apa, el sucre, l'impulsor, les espècies. Aquí hi ha una barreja de 3 grams de canyella, 3 de pebre i 3 de cardamom, un parell d'ous i què hi falta? L'oli d'oliva verge extra del Baix Ebre Montsià. Que n'hi hagi, que n'hi hagi. I ara toca remenar. Veieu com ens ha quedat aquesta massa? Doncs ara es tracta d'agafar-ne una miqueta, donar-li un parell de voltes, així, apretar i posar-ho en una plata amb paper sulfuritzat que en Josep Lluís m'ha dit que portarà. El vaig a cridar, Josep Lluís! Hola! Vinga! Mira, va, ajuda'm. I la plata? La plata, que no l'havies de portar tu, la plata. Però vam quedar que portàveu vos al forn. No, jo em vaig entendre que el portaves tu, No? No, el havíeu de portar vos. Però bé, mira, farem una cosa. Com que jo ja sabia que això podia passar, jo el que he fet ha sigut portar-ne unes de cuites. Però mira, fixeu-vos quina bellesa. Queda fantàstic, això, Això ho posem en una plata al forn a 160 graus durant uns 20-25 minutets. Això sí, primer de tot, el que hem de fer és, abans de posar al forn, una miqueta de sucre pel damunt. I una vegada cuit, com ens queda això? Mireu quines galetes d'oli d'oliva verge extra del Baix Ebre Montsià tenim aquí. Quina bona pinta que té, això, Josep Lluís, vinga, va, fes els honors. Salut. Salut. Fantàstic, Això sí que és territori, Des de luego, territori total, Josep Lluís, sense pagesia no hi ha cuina. Des de luego. Aquí, si no hi ha pagesos, no sé què passarà, però s'han de preservar aquests pagesos, s'han de conservar. Pagesos, pageses, aquesta pagesia fantàstica que tenim. I tant.